Bona tarda, companyes i companys. M'hagués agradat acompanyar-vos en la clausura d'aquest congrés de la vostra federació, però les obligacions de ministre de Sanitat m'obliguen a estar aquí a Madrid fent front a la crisi del coronavirus. Us vull felicitar pel congrés, vull donar la meva enhorabona a la nova direcció, a Jaume Collboni, a Ferran Pedret, el primer secretari, a Carles Prieto, i us vull dir que el govern d'Espanya ha arrencat amb bon peu, amb un conjunt de mesures socials, netament socials importants, augment del salari dels funcionaris, revalorització de les pensions, augment del salari mínim interprofessional, declaració d'emergència climàtica, mesures d'esquerres, mesures de progrés, en el que és la primera pota d'aquest govern, però n'hi ha una segona, que és l'aposta clara i ferma del govern d'Espanya, d'aquest primer govern de coalició en 40 anys de democràcia, aposta clara i ferma, deia, pel diàleg. Això també ho tenim a Barcelona. A Barcelona ciutat hi ha un govern d'esquerres, de progrés i dialogant. I aprofito per felicitar Jaume Collboni i el seu equip per la magnífica feina que s'està fent. Ho tenim a Madrid, ho tenim a Barcelona i ho necessitem a Catalunya. Aquest any hi haurà eleccions a Catalunya i Miquel Iceta ha de ser el proper president de la Generalitat de Catalunya. Només nosaltres, només Miquel Iceta, només els socialistes som garantia de progrés i de diàleg a Catalunya. I per assolir-ho necessitem una federació de Barcelona forta dins d'un PSC fort. Per tant, encoratjar-vos a la tasca d'enfortir el partit i estar preparats perquè aquest any, després del govern d'Espanya i després de la ciutat de Barcelona, toca Catalunya, toca fer Miquel Iceta president de la Generalitat. Moltíssimes gràcies i sort a totes i a tots.